Vale. Perdoneu. El ventilador sóc jo. Ho sento. Per més que faig, o sigui, faig el que puc, però l'ordinador ha decidit que vol despegar i no puc fer-hi res. Però ja m'aniré mutejant perquè no molesti, d'acord? Només em sentireu el rum-rum en els moments en què jo parli. Bueno, esperem que t'aguanti la connexió allà a l'ordinador, perquè no explote a medio camino. Això també. Bueno, doncs comencem? Sí, endavant. Et faig una breu intro. Vale? Doncs benvinguts a aquesta sessió d'apoderament digital i de cultura flors. És una formació que vam creure que era molt adient per la xarxa i sorgeix una miqueta fruit del procés participatiu, perquè durant les diferents sessions vam considerar o vam veure que hi havia persones que sí que coneixien els termes de programari lliure, de software lliure o de la cultura flors en si, però que es confonien en algunes definicions o que calia treballar una miqueta més. Sobretot, per exemple, les persones que venim de l'àmbit social, que sí que podem conèixer una miqueta el que són aquests termes, però que ens queden una miqueta més lluny perquè no hi hem treballat o no ho hem tocat més del dia a dia, doncs vam pensar que seria una formació, el que comentàvem, molt adient, i vam decidir crear aquest mini webinar en el que parlarem, la Núria parlarà sobre aquest apoderament digital, aquest naixement i aquest context. Jo introduiré una miqueta els termes de la cultura flors i dir-vos que tot això és el preludi d'un curs que obrirem al Moodle en el que hi ha moltíssima informació, en el que s'aclareixen molts conceptes i en el que us convido a participar amb molts ànims i penso que us pot agradar moltíssim perquè deixa molt clar tant els orígens de la cultura flors com les implicacions d'aquesta cultura flors en la comunitat i especialment en un programa com és el nostre, no? dins de la xarxa. Així que, bueno, comencem. Veureu que amb la Núria serà amè, no ens allargarem moltíssim i espero un altre cop que us apunteu en aquest curs del Moodle. Dir-vos que l'enllaç del Moodle serà a través d'una autoinscripció i que us facilitarem a través del Mattermost i si cal també a través del correu aquest enllaç i també el codi d'inscripció perquè vosaltres, si voleu entrar-hi, doncs hi pugueu entrar directament. Després, al final, ja us explicaré una miqueta com està el curs i tornaré a dir aquesta informació. Doncs, quan vulguis, Núria, comencem. Gràcies, Núria. Espero que sigui amè per tots i totes. La idea el que volia fer al primer moment és com fer aquesta més reflexió de context, de per què és important en contextos d'apoderament digital, que és el que estem fent nosaltres dintre de la xarxa Òmnia, perquè és important incidir en l'ús de programari lliure. I ens veureu que faré com una explicació com potser més de reflexió i després la Núria entrarà més en els usos pràctics o en el que vol dir a la pràctica programari lliure. Nosaltres estem en un context cultural, polític, històric, que ens situem en el que s'anomena això, en un context de capitalisme de vigilància o extractiu de dades. És a dir, un model econòmic que es basa en extreure dades de tota la nostra activitat a la xarxa, en què hi ha realment molta part de la nostra vida està passant a les xarxes i cada vegada més, i això genera una sèrie de valor que s'extreu per part de les grans companyies i interessos. I això també es combina amb un model
de conviure socialment, en què cada cop més la inclusió de dispositius digitals, tipus mòbil, tipus tal, fa que s'entengui de manera diferent com ens situem políticament en un context, com reivindiquem políticament en el nostre barri, ja no és el mateix fer-ho ara que tenim comptes d'Instagram o tenim altres xarxes per difondre'ns, que no pas fa 50 anys, quan era un context de mobilització basat purament en el carrer. Una miqueta és entendre que tenim aquests canvis de context i que no és fortuït. Aquests canvis venen de tota una línia de pensament d'entendre des d'un principi que el control de la informació és primordial en tots els règims polítics i econòmics. La imatge que us he posat aquí, ja suposo que moltes la coneixereu i coneixeu el que és la màquina Enigma, que va ser una de les primeres, va ser com la gran baza que va aconseguir, diuen, us explica, va aconseguir que en la Segona Guerra Mundial els aliats guanyessin. Per què? Perquè van aconseguir desxifrar els codis dels missatges encriptats del seu enemic i, per tant, van controlar la informació i, amb el control de la informació, van poder guanyar la guerra. Avui en dia potser no estem en un context de guerra com la Segona Guerra Mundial, però sí que tenim un context polític o social en què s'està apostant en que cada cop més la nostra vida és digital, és digitalitzada, és informació i és primordial entendre qui té el control sobre aquesta informació i quins usos en fan. Aquí sí que veiem aquesta primera imatge que trobeu aquí, és la del, ja el coneixeu, el nostre amic fundador de Facebook, que realment, si som conscients de tota la quantitat d'informació que estem facilitant o que estem manejant a través de la seva xarxa social, doncs ens espanta. I aquesta imatge que hem posat és a sobre encara en un context de jugar amb la realitat virtual, doncs encara li permetria a la seva companyia i als seus tècnics recopilar molta més informació. Aquest context, ara una miqueta el que hem de veure és que no és només el context del que passa en el mòbil i a les xarxes socials, sinó també és un context que passa al carrer i passa en el nostre dia a dia. Aquestes grans companyies, si mirem aquest context de capitalisme, aquest era el rànquing de les grans companyies tecnològiques de fa 10 anys. En el 2009, de les 10 companyies amb més valor en el mercat, 4 eren companyies energètiques, 2 financeres, i d'aquestes només una era una companyia de caràcter tecnològic. Si mirem la fotografia 10 anys després, veiem que realment canvia moltíssim el panorama i que aquí tenim 7 companyies tecnològiques dominant el mercat d'una manera bastant aplastant. De fet, de les 5 primeres són tecnològiques, després sí que tenim alguna financera i després altres productes com menjar o neteja, però realment estem veient que és molt important tot el que passa dintre de l'esfera digital. Veiem Microsoft, Amazon, Apple, Alphabet és la companyia que gestiona Google i després Facebook. Veiem que l'impacte econòmic de totes aquestes activitats digitals és enorme. I, en canvi, la repercussió que té sobre les nostres vides és molt diferent. Perquè què és el que passa? Què és el que trobem en el nostre dia a dia? Ens trobem que cada cop més estem en un context que la política es fa a cop de tuits, que la desinformació a les xarxes socials serveix per enderrocar governs o per fer canvis de legislatures. Realment estem veient com tota aquesta activitat en línia que s'està generant té unes influències en la política real, perquè ja no és només que el Trump digui una borrada, sinó que hi ha canvis en els serveis mèdics bàsics o que si Vox comença a dir no sé què, es retiren les subvencions a les ajudes a les entitats que donen ajuda a les persones que pateixen violència de gènere. Vull dir que són polítiques a cop de tuit, molt basat en xarxes socials, però que té uns efectes molt reals en els nostres contextos. Ens estem veient que potser sí, el nostre govern o els nostres governs estan fent forts, però no en les branques socials, que són les branques que ens interessa a nosaltres, que hi hagi realment unes polítiques
distribució de les riqueses cap a totes les capes de la societat, sinó veient que s'estan fent forts en les capes de control i vigilància. I això cada cop és més important, sobretot en el nostre context molt recent, que és el del Covid, totes aquestes reflexions que s'estan fent al voltant de les aplicacions de rastreig de contagi. Clar, és molt important, estem davant d'una situació d'emergència mèdica, però fins a quin punt això ha de ser una aposta per perdre llibertats individuals com són la privacitat o tal. Després, en tot cas, podem entrar una miqueta més en la reflexió, en debat amb el tema aquest de l'app del Covid, perquè és tot un temazo. Però, bàsicament, el que sí que volia era posar com aquesta reflexió en plan, cada cop som més digitals, totes les capes de la societat són més digitals, i no només des del confinament, sinó els últims anys estem veient des del 15M i cada cop més cap aquí, amb l'1 d'octubre cada cop, ja la gent ha entès que per sortir al carrer no només és sortir al carrer, també és afectar l'esfera digital. Ja sabeu que en el 15M una de les grans mobilitzacions que va haver també va ser a la contra, contra l'1 d'octubre, l'atac contra els servidors que estaven facilitant la realització del referèndum. Ens hem entès que el poder ja no cau només en l'esfera parlamentària, o no volem que estigui aquí només el poder, sinó que cada cop volem també poder dir la nostra, volem poder també participar i volem també poder incidir en el nostre context. I aquí està potser una miqueta la nostra tasca com a dinamitzadors digitals o dinamitzadors socials digitals, que és la de com ho fem. Fem-ho de manera crítica i aprofitem totes les eines que tenim al mercat o ho fem de manera conscient i explicant ben bé què és el que estem fent. En aquest context de fa uns mesos, potser ja fa un any i tot, Facebook va treure una aplicació dintre de la seva plataforma per canalitzar les peticions polítiques, el seu change.org, però ja de Facebook. Estem parlant d'una plataforma que controla tant la part més familiar, social, no sé què, i ara també volia tenir accés a les nostres preferències polítiques o perfils polítics. Sempre veurem que les grans companyies tenen la possibilitat tecnològica i real d'adaptar-se als canvis. I a l'adaptar-se als canvis passa aquestes coses com que en el moment d'auge de Covid Google introdueix l'opció molt fàcil amb un sol botó, quan introdueixes un event en el seu calendari, ja tens també la sala de Google Meet creada. És molt fàcil, molt intuïtiu, però clar, hem d'entendre quins són els riscos quan utilitzem aquestes eines, que aquí estem parlant moltes vegades. Sí, és que és gratuïta, és fàcil, la gent fàcilment pot incidir, pot fer, pot connectar-se, però també hem de ser conscients a quin preu. El preu d'anar perdent cada cop més capacitat de ser autònoms o ser sobirans digitalment. Vull dir, és tot un debat. Una miqueta aquest context ens servia o volia fer aquesta petita introducció per anar cap a aquesta reflexió. Vull dir que estem apostant per apoderar digitalment a la ciutadania, que dels nostres barris, de les nostres ciutats. Aquest apoderar digitalment també vol dir que siguin conscients de què implica que Google controli els teus correus, controli amb qui quedes, quan quedes, de què parles, perquè després tot això és informació que s'utilitza per crear preferències de consum i no només preferències de consum, també preferències polítiques. És a dir, hi ha també la incidència de com aquestes grans companyies acaben venent aquestes bases de dades a grans fons d'inversió o a grans think tanks que acaben fent campanyes, manipulant la informació perquè acabis anant cap a una banda o una altra. Aleshores, és ser molt conscient que gestos molt petits poden acabar tenint moltes implicacions. I aquí una miqueta també la reflexió que abans apuntàvem amb el tema de la Covid.
Ràpidament, quan va sortir que el que s'havia de fer era controlar el rastreig, tant Apple com Google van dir que col·laborarem per fer una aplicació i poder controlar ben bé aquestes situacions de contagi. Què passa? Si aquestes aplicacions ho estem fent regalant informació com a on estem, a on ens ubiquem, amb qui estem, quanta estona, a quines hores, a quins dies, quins hàbits tenim de mobilitat. Això és una informació molt preciosa que realment els interessa poder recollir. Si aquí estem apostant per fer, si apostem per eines que estiguin basades en el programari lliure i en el codi obert, aquí el que podem realment és controlar si aquestes aplicacions es passen del que han de recollir, és a dir, recullen les dades estrictament necessàries per fer un control de contagis o estan recollint altres dades d'informació. Estan fent uns perfils que no haurien d'estar creant, són reflexions que només o són anàlisis que només podem fer si basem la nostra activitat digital en programari lliure. I, aquí deixo el meu argument i al·legato a favor del programari lliure. I en tot cas, la Núria ara us explica una miqueta què és el que us proposem amb aquesta formació que obrirem aquests dies i ara continuem amb els debats. D'acord. Doncs després de tota la introducció que ens ha fet la Núria i del debat ètic i filosòfic que ens presenta tot el que ella ha explicat, nosaltres vam pensar que una bona forma de reflectir i deixar clar quina podria ser una alternativa viable seria a través de la cultura FLOSS, a través d'aquest programari lliure, d'aquest software lliure. Aleshores, per entendre què ens referim amb la cultura FLOSS, que ja aclareixo què vol dir i crec que us ho he deixat molt clar a la informació del curs, es refereix a Free, Libre, Open Source Software. Per tenir clar aquest terme, cal que prèviament aclarim què és el software lliure i què és el software de codi obert, perquè sense tenir clar aquests dos termes no podem acabar entenent la confluència entre els dos. Primerament, per una part, aclariré què és el software lliure o com sorgeix. El software lliure és un terme que neix o que introdueix Richard Stallman en el que estableix 4 premisses d'aquest programari lliure i, a més, crea la Free Software Foundation, que és com l'abanderada d'aquestes 4 premisses principals. Així, per dir que un software és lliure o perquè pertany a un programari lliure, ha de complir aquestes 4 premisses. Veureu que hi ha de la llibertat 0 a la llibertat 3. La primera és executar el programa com es vulgui, és a dir, que tu tens la llibertat d'executar qualsevol programa amb total llibertat. La segona és estudiar el codi font del programa, és a dir, que el pla del programa i poder-lo modificar com vulguem, adaptar-lo a les nostres necessitats. Aquesta llibertat 2 d'ajudar els altres amb còpies exactes dels programes, o sigui, distribuint lliurement la llicència, i aquesta llibertat 3, que és distribuir les còpies d'un programa modificat per tu mateix. És a dir, si jo he tingut accés a aquest codi font, he fet algunes modificacions que penso que són millores, el puc distribuir lliurement. Aquesta seria com la idea principal, la filosofia principal de llibertat que estipula el programari lliure des de la visió de Richard Stallman, des de la Free Software Foundation. Més endavant, és l'Eric Raymond, a través d'una reflexió en la catedral i el Bazar, que posa una miqueta en dubte aquesta filosofia, o sí que és veritat que
que hi havia gent que veia com molt radical aquesta idea de llibertat i a través d'aquesta reflexió, amb Bruce Perens i juntament amb el Linus Torvalds donen, com si diguéssim, suport a la creació o al sorgiment del moviment de l'open source, del codi obert. Sí? En aquesta filosofia o en aquest concepte s'estipulen 10 noves directrius de codi obert. Sí? Algunes d'elles són molt similars a les de programari lliure, però sí que introdueixen alguns canvis. Jo aquí en aquesta diapositiva us les he reduït una miqueta, us les he simplificat, però sí que és cert que en el Moodle les expliquem una miqueta més i que podeu veure i podeu aterrar aquestes diferències entre un i l'altre. Faré una ràpida lectura d'aquestes 10 directrius, però perquè veieu quines subtileses o quins canvis hi ha entre una filosofia i l'altra. La primera és la lliure distribució. El codi font ha d'estar disponible per tothom. En aquestes coincidiríem amb el programari lliure. Els treballs derivats, la llicència ha de permetre la publicació d'aquests treballs derivats, la integritat del codi font de l'autor, sense cap discriminació de persones, la distribució de la llicència ha d'estar amb tots aquests drets aplicats, la llicència no ha de ser específica d'un producte, és a dir, que aquest producte es pugui separar per parts, la llicència no ha de restringir un altre software, és a dir, que si aquest programari és de codi obert no ha de restringir que altres programaris no ho siguin i que la llicència ha de ser tecnològicament neutral. Aleshores, un cop aclarits aquests dos termes, tenint clar quines són les premisses d'un i de l'altre, veiem que la cultura FLOSS és una confluència entre aquests dos termes. Aleshores, com podríem definir la cultura FLOSS o com podríem definir aquest terme? Doncs dient que permet, a través de la seva llicència, estudiar, modificar i millorar el seu disseny mitjançant la disponibilitat del codi font. La diferència real entre un i l'altre és que el programari lliure potser sí que fa referència més a un aspecte filosòfic emfatitzant més aquesta paraula de llibertat, mentre que el codi obert s'enfoca més en els avantatges del seu model de desenvolupament. Bé, el fet de que quines implicacions comporta aquesta cultura FLOSS? Com ha introduït la Núria, doncs el programari lliure permet a tota la comunitat participar de la seva creació. Un cop tenim accés al codi font, podem permetre aquesta millora del programari, podem introduir les millores que necessitem i podem adaptar-lo al nostre dia a dia o a totes les incògnites que ens vagin sortint o a totes les nostres modificacions del dia a dia. Molts de vosaltres pensareu, sí, però només hi pot accedir aquelles persones que n'entenen de codi o que són programadors. Doncs no, perquè precisament aquesta filosofia, la cultura FLOSS, involucra tota la comunitat dins d'aquests canvis. Tots en podem ser partícips. A més, una altra de les coses que apuntava la Núria, el programari lliure i la cultura FLOSS el que fa és que permet auditar aquest codi font. Per tant, som conscients de què s'està fent amb les nostres dades, quines dades s'estan produint i qui o què pot accedir a aquestes dades. Tenim, com si diguéssim, les regnes o el control de la producció d'aquestes dades i en tot moment en som conscients. Penso que és una de les premisses més importants a tenir en compte perquè
des d'un primer moment, nosaltres tenim aquesta consciència del control, no? Que moltes vegades dins del programari privatiu no tenim, no? O que no sabem per què o en quina finalitat acaben utilitzant les nostres dades. Un aspecte, i així per finalitzar, els termes que us volia introduir de la cultura flors és el terme de gratuïtat. Com diu molt bé aquesta frase, free as a freedom of speech, not as a free beer. No? És aquesta llibertat com a llibertat d'expressió, no llibertat com una cervesa gratuïta. No? Molts de vosaltres segurament també heu vist les sigles de FOS en comptes de flors, no? I això és perquè era un terme abans de la introducció d'aquest acrònim de la paraula lliure, no? De libre, en la que s'enfatitza l'aspecte polític de la paraula llibertat i no tant com els pràctics de la gratuïtat. No? Hem de tenir en compte que, tot i que sigui programari lliure, hi ha alguns desenvolupaments o serveis que són de pagament, però mentre es compleixin les 4 llibertats que us he anomenat anteriorment, de la llibertat 0 a la llibertat 3, segueix sent programari lliure. I això jo penso que és una cosa que a vegades ens costa diferenciar, no? Que el programari lliure no sigui gratuït. Bé, després d'introduir-vos a aquests termes, de fer algunes aclaracions i després de tota la presentació, sí que m'agradaria mostrar-vos el que us comentava abans, no? El curs Moodle, en el que podeu trobar tota aquesta informació i ampliar molt més tots aquests coneixements. Ara, si de cas, Núria, passo a projectar una mica jo la pantalla. Projectes tu mateixa, no? Sí. A veure. Esperem que no es pengi. Ara sortirem triplicats. Si prefereixes, Núria, projecto jo o com vulguis, si tens problemes. Bé, es veu bé? Sí. Perfecte. Bé, en aquest curs està plantejat amb diferents esglaons i incrementant una miqueta el coneixement dins de la cultura flors. És un curs pensat per ampliar des del coneixement zero sobre el programari lliure i de codi obert, per anar introduint-te en aquesta filosofia i en aquest coneixement i a poc anar ampliant quina implicació té aquesta cultura dins de l'àmbit comunitari i dins de les administracions, inclús la llibertat que s'estableix dins de la creació de comuns, que més aviat veureu. No? Us presento una miqueta els mòduls. En aquest primer mòdul us demanem una miqueta quina és la vostra experiència prèvia amb el FLOSS. Si no teniu una experiència, doncs el que hagueu escoltat o hagueu sentit d'altres persones. I també us fem una petita introducció sobre què és la ciutadania en xarxa i us afegim un enllaç per compartir diferents recursos. Més endavant trobareu tot el que us he comentat ara, però molt més ampliat, des de l'origen de la cultura flors, la diferenciació entre el programari lliure
i privatiu. També l'explicació de que programari lliure no vol dir programari gratuït i una miqueta el pas a pas d'aquesta construcció de la cultura flors. Veureu també que aquí us hem obert un debat en el que us puguin sorgir preguntes, dubtes, idees i finalment hi ha un petit qüestionari per aterrar tots els coneixements que trobareu en les diferents presentacions i vídeos. Després, us suggereixo, us he posat una lectura que us recomano moltíssim. Aquesta lectura explica les implicacions a nivell comunitari de la cultura flors i d'aquesta conscienciació del control i de l'ús de les dades. Després introduïm què són els béns comuns digitals, molt arrelat a tot el que implica aquesta filosofia i aquesta comunitat flors. Una miqueta d'introducció a aquesta política flors que s'està fent a nivell europeu i a nivell de l'administració per regular aquesta iniciativa. I finalment, com aquesta cultura flors es reflexa a la vida quotidiana. Trobareu diferents escenaris que exemplifiquen una miqueta aquesta comunitat entesa des d'aquesta premissa o des d'aquesta filosofia que us plantegem. Deixo de compartir. Ja apareixo aquí. Bé, doncs, recomanar-vos moltíssim que realitzeu aquest curs. Penso que com a mi, com a persona que provenia des d'un àmbit més social, i inclús de les persones que no, aclareix molt bé els termes, aclareix molt bé els conceptes, fa que tinguis una perspectiva molt més àmplia del que significa aquest programari lliure i de codi obert i perquè justament nosaltres com a comunitat i com a xarxa Òmnia hi estem vinculats i perquè nosaltres creiem i apostem per aquesta cultura o per aquesta alternativa i això. El que us comentava abans és que us facilitarem el link del curs Moodle. És un curs en el que us podeu autoinscriure. Donat que sabem que esteu amb programacions, amb desconfinament, amb molta feina, el curs, com heu vist, té bastant contingut a nivell teòric i perquè vosaltres li feu ullades i té poques activitats, precisament perquè us sigui més fàcil realitzar-lo i us animeu a realitzar-lo. I fins aquí arribaria la nostra presentació, una miqueta d'aquest apoderament digital i de tot el que significa la cultura flors. Veieu que hem anat per feina, que ha sigut una miqueta amè, que us hem presentat el curs Moodle, que jo ara, tant al Mattermost com si cal al correu, us penjaré el link i aquest codi d'accés. I jo senzillament he estat repassant així bastant en diagonal el vostre debat que heu tingut en el xat, que és molt interessant, i apuntant només una coseta, que de fet és com molt clau, la confluència que tenim amb les... Quan estem parlant de programari lliure estem parlant de comunitats que no són exclusives comunitats filantròpiques, sinó estem parlant moltes vegades de projectes que combinen companyies, per exemple, Ubuntu està desenvolupat per Canonical, que és una empresa, però també amb comunitats, i aquí és molt important el paper que té l'administració pública en fomentar aquestes eines. L'administració pública té un paper clau en què ha de garantir la neutralitat de les eines digitals que està fent servir, tant a nivell d'infraestructura com a nivell de continguts. Aleshores, exemples, que he passat amb el tema de ens hem confinat tots i tots havíem de teleballar i ens ha fet encara més evident la manca de fibra òptica que hi ha en molts punts de Catalunya. Aquí, clar, si deixem que això ho facin les empreses,
doncs no ho faran. Per què no els hi surt a compte? Perquè per aplicar fibra òptica a 4 penjats que estan por ahí, doncs no els hi surt a compte. És l'administració pública la que ha d'apostar per garantir... Ens hem donat compte en aquests mesos que no havíem fet els deures com a societat. I al mateix temps també amb el tema de Google a les escoles, com G Suite estava ofert com un servei gratuït per les escoles, molt fàcil, no sé què, ho tenies tot al Classroom, uau, que bé, molt fàcil. Sí, clar, però a canvi de què? Ara hi ha iniciatives i precisament hi ha un primer acord del Departament d'Educació amb algunes iniciatives socials, comunitàries, d'anar oferint infraestructures que siguin autònomes i sobiranes i no depenguin de tot això. Evidentment, tenim contradiccions. Estem fent això sobre YouTube. Evidentment, molaria moltíssim tenir servidors tan potents que ens permetessin fer un bon streaming en qualitat. La sobirania tecnològica no l'aconseguim d'un dia per l'altre, sinó, ojalà fos tan fàcil, però a poc a poc. O sigui, intentarem anar, almenys en la mesura possible, des de la part més d'administració pública, tant per la banda interna del programa com també per la banda externa, cada cop facilitar molt més l'ús d'aquestes eines. I per mi és clau pensar que són projectes que no són d'iniciatives comunitàries i ja està, però que es basen en iniciatives comunitàries i que l'administració pública ha de tenir un paper facilitador. No crec que l'hagi de liderar, precisament perquè el que volem és són projectes neutrals tecnològicament, però sí que ha d'apostar-hi fort. Exacte, infraestructures. No, i que precisament passa per apoderar-nos i per crear aquesta pedagogia, no? Si no coneixem aquesta alternativa, si no la fem extensa a tota la comunitat i no en fem partícip ni aclarem els conceptes, ni ens la fem nostra, no podem tampoc extendre-la i tampoc podem liderar-la. Aleshores, per això creiem o pensem que és important que tots siguem coneixedors d'aquests conceptes i que els estenguem. No sé si comenten res més, Pere. Bueno, això, l'Antonio ho deia, que estem a YouTube Live, sí, correcte. Exacte, sí. Sí. Totalment que hi haurà contradiccions, però és el que tu comentaves, no? Vull dir, la casa no es comença pel teulat, primer calen els fonaments. Vull dir, a poc a poc, conscienciem-nos, creem aquesta... Bueno, extendem aquesta ètica, no? I a partir d'aquí construïm. Exacte, i a poc, petites parts, no? Anar fent petites passes. Doncs, no sé, en tot cas, apunteu-vos al curs i ho podem continuar. Apunteu. Al Termos, on vulgueu. Res, abans d'acabar sí que m'agradaria fer bastant èmfasi en tota la feina que s'ha estat realitzant durant aquests mesos de confinament. Us hem anat seguint en totes les formacions, sé que s'ha dit i s'ha redit, que tota aquesta formació online ha arribat per quedar-se, efectivament, ha arribat per quedar-se. Des de la nostra part, des de l'oficina tècnica, volem potenciar tot el que s'ha estat fent i agrair-vos i dir que ens sentim més que mai contents i orgullosos de la xarxa i que ara més que mai som xarxa. I res, i dir-vos un altre cop que us apunteu al curs Moodle, que us agradarà moltíssim i que crec que us aportarà moltes coses. I no sé si vols acabar, Núria. Moltes gràcies a totes i tots per estar aquí i ens veiem a les xarxes. Molt bé. Gràcies a tots. Adéu. Adéu.